La Jessica Albiach crec que és la imatge més clara del canvi. L'altre no deixa de ser enfrescar-nos en lo de sempre. Evidentment, Esquerra i Junts per Catalunya amb un govern ens porten per la debacle, ja ho hem vist aquests anys. I després un lideratge, sigui d'Esquerra o sigui del PSC, doncs mira, poden estar bé, però no és el canvi que necessita aquest país. Aquest país necessita un revulsiu. El programa dels comuns avui dona respostes per fer front al repte climàtic, per fer front també al repte digital i per fer front també al repte demogràfic. I a més per fer-ho des d'una cultura molt sòlida des del punt de vista dels valors del feminisme i dels valors de l'ecologisme i amb el compromís social, que és la base sobre la qual construïm les propostes. Aquest compromís amb la majoria de la gent de la nostra societat i el protagonisme de la gent treballadora, que és la que crea la riquesa d'aquest país, la que s'ha de redistribuir de manera justa i equitativa. Esquerra ho ha dit per activa i per passiva, vol fer un govern amb Junts per Catalunya. Amb Junts no es va enlloc, amb Junts es va a més política neoliberal, a més política antisocial, a menys diàleg social, a més confrontació estèril. La primera política industrial activa és entendre que nosaltres necessitem posar les bases perquè les empreses puguin arribar, arrelar-se, créixer i desenvolupar-se. I aquí tenim que parlar de recerca, tenim que parlar de formació, tenim que parlar d'infraestructures tecnològiques, tenim que parlar també d'infraestructures de comunicació. Hi ha totes unes polítiques industrials de caràcter transversal que la Generalitat no ha fet, que fa molts anys que no els està fent. Situant-nos a la mitjana europea pel que fa a dotacions. Professors cada 1.000 habitants, metges cada 1.000 habitants, sanitaris, infermers, saladors cada 1.000 habitants, centres d'atenció a la dependència. Estaríem fent un esforç inversor, cert, però al mateix temps estaríem creant llocs de treball que generen impostos, que generen cotitzacions, que també creen riquesa. Nosaltres necessitem definir una estratègia econòmica de país que sigui capaç d'equilibrar el repte climàtic i el repte tecnològic per una transformació de la nostra estructura productiva per fer front a això.